L'Agència de Residus és una agència pública inscrita en l'Estatut de l'Empresa Pública Catalana, està en el marc de l'organització del Departament de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat i s'ocupa de la definició i la concreció de les polítiques de residus a Catalunya, donant instruments de gestió i instruments respecte a instal·lacions arreu del territori. El finançament de les instal·lacions de residus urbans és a càrrec de l'agència i després el sistema d'autorització de gestors de residus industrials i d'altres tipologies també passa per l'agència, així com la implementació de la legislació europea i de l'Estat en matèria de residus, els sistemes integrats de gestió que en aquests moments s'estan desenvolupant i que són els que versen sobre responsabilitat del productor per actuar en el territori de la comunitat de Catalunya necessiten de l'autorització i del seguiment de la seva gestió per part de l'Agència de Residus. Per tant, té responsabilitat respecte a tots els trams de la política de residus que es realitza en el territori del país. Jo crec que en política de residus el paper que fa l'agència en tots els casos és la mateixa i és complir els principis bàsics de prevenció, reutilització, reciclatge, valorització material o energètica, incineració o dipòsit. És a dir, en tots els camps dels residus hem de treballar intensament aquestes fases. Ara, en la recollida diària hi ha una clara divisió de competències. Els municipis tenen competències en la recollida i el tractament i l'Agència de Residus en el finançament de les instal·lacions, de les infraestructures. És molt important, per tant, aquest paper de cooperació i col·laboració amb els ens locals. Precisament el que hem desenvolupat en la revisió del Progremic 2001-2006 i el que estem preveient en el Progremic 2007-2012 és intensificar aquest paper. Els nostres eixos d'actuació, per tant, seran eixos sobre la ciutadania, sobre les institucions, sobre els grups socials, per tant, treballar molt la necessitat que tinguem bones pràctiques, la ciutadania en matèria de residus, després sobre la gestió i la logística, que ja és un camp que comencem a compartir l'agència amb els ens locals, i evidentment sobre les infraestructures. I sobre les infraestructures el que plantegem és tenir un pla territorial sectorial d'infraestructures que a partir del principi de proximitat i suficiència ens permeti a tot el territori de Catalunya tenir d'una manera propera instal·lacions de recuperació de materials, de tractament, d'estabilització o inertització de la resta, amb l'objectiu que els residus deixin de ser el que s'ha anomenat sempre com el problema dels residus, perquè esdevinguin una oportunitat i estiguin inserits en tot el cicle de producció. Respecte a la ciutadania i en aquesta gestió diària hi ha un aspecte molt important que és el de la fixació dels hàbits de la ciutadania. Jo sempre dic que de la mateixa manera que quan anem a comprar i arribem a casa endrecem d'una manera determinada els productes que hem comprat i les sabates les posem a l'armari de les sabates i els jerseis dels jerseis i els detergents amb els detergents, quan aquests productes surten de casa perquè ja han exhaurit el seu temps de vida i esdevenen residus, també hem de fer el mateix esforç, és a dir, retornar-los d'una manera endreçada. Fer això vol dir que aquests materials es poden recuperar com a tals de moltes maneres, a través de la matèria que els composa, a través d'una segona vida o a través de processos ja de caràcter industrial que ens els acaben convertint en matèries que la seva transformació els fa reutilitzables o que ens ajuden a produir energia, perquè
quan estem parlant de residus orgànics, doncs tenen les dues possibilitats, la creació d'un altre material que és el compost, o mitjançant els processos de metanització, el convertir-se en biogàs que ens és capaç de produir energia. Per tant, n'hem d'aprofitar el cicle de vida de tots els productes. El paper, per tant, que tenim en la recollida diària és la de cooperació amb els ajuntaments, en les parts que cadascú ens compet, però després en la contribució d'uns valors generals a la societat que faci fàcil aquesta feina de la recollida que en primer terme i com a primer bastió estan realitzant els ajuntaments. Per tant, és una visió absolutament positiva del paper que l'agència pot tenir en la formació dels hàbits dels ciutadans que ajudin a les bones pràctiques ambientals.